jo feia la comunió. Jo encara estava... Mi pare va fundar aquesta companyia, la Lluna Cartès, i és sempre una missió, una missió d'altre mercat, que és el món. Per la qual aquesta visió no només ens fa competitius als mercats on estem, sinó que fa competitius als productes d'aquí. Treballem cada dia pel reconeixement dels nostres clients en forma de demanda. És la primera vegada que ens presentem un premi i tenir aquest reconeixement per part de Sant Pere de Sant Pere ens fa molta, molta il·lusió. Des de sempre, amb l'objectiu doncs, de portar valor a la societat, a part de valor econòmic, doncs, intentar també portar valor d'altre tipus. Per exemple, tenim 5 persones amb discapacitat dels empleats que tenim a l'empresa, el qual ens fa molta il·lusió doncs, rebre aquest premi que es valora el tema de la responsabilitat social corporativa. La figura de l'empresari avui és percebut com un agent fonamental perquè esdevé un important motor de desenvolupament, d'innovació i d'organització productiva. I la creació d'empreses, per tant, suposa un símbol de dinamisme social per la presència de persones emprenedores. En aquest sentit, un territori on es crea empresa serà un espai que també estarà millor, més ben preparat i millor dotat per abordar períodes de crisis conjunturals i millor preparat per afrontar els reptes i els canvis. Però per això, des de les administracions públiques també hi hem de posar el nostre gran sol. Des de les administracions públiques hem de planificar i reforçar totes les polítiques i programes en matèria de suport a la creació de més i millors empreses. Alguna vegada, quan estic reunida amb algun col·lectiu de Sant Quirze que fa una o una altra demanda, els dic que també m'hauria agradat ser alcaldessa en una altra època, quan l'Ajuntament tenia 23 milions d'euros de pressupost, i no com ara, que en tenim 16,5. Però per això els dic que gestionem l'Ajuntament com una empresa, on els nostres clients són tota la nostra ciutadania. I això ens ha de servir també per ser més eficients. Jo crec que durant un temps, massa temps, es va tenir la idea de que el que havia de fer l'administració és posar traves a la gent que volia tirar endavant un negoci, una empresa, un comerç. Anàvem totalment equivocats. Si té una missió un ajuntament, a part de moltes altres que ens ha anomenat molt bé l'alcaldessa, és precisament ajudar a que els tràmits no es facin farragosos, que moltes vegades s'hi han fet, que els tràmits urbanístics es suavitzin, que el que vol crear una empresa pugui anar més amb una finestreta i li resolguin tots els problemes de totes les administracions. Jo crec que aquest és el camí de veritat.